Fa uns pocs dies es va presentar la nova... Bueno, es va presentar que hi haurà una nova pel·lícula de Superman el 2027 i ja han començat a sortir una mica de teories i de rumors de que veurem a Superman i a Lex Luthor treballant junts i m'ha vingut a la ment aquesta història. Supercorp, crec que es titula l'arc, que jo la tinc en aquests premiers d'AFC, però que Panini l'ha tornat a publicar fa un parell de setmanes. Crec que la nova pel·lícula de Superman podria agafar idees d'aquí si és que és cert que veurem a Lex Luthor i a Superman treballant junts. En aquesta història, és un arc de 5 o 6 números on tenim el del Superman de Williamson, del Dawn of DC, que és el que va passar després de les crisis, de les Dark Crisis, i que ha precedit el All-In, que és l'etapa que s'està publicant actualment en grapes. I és una etapa que està molt bé, funciona molt bé. Tenim un Lex Luthor a la presó, però que està ajudant a Superman, li ha regalat o li ha traspassat la LexCorp, que ara es diu Supercorp, i aleshores el Superman està fent servir la tecnologia del Supercorp. I ostres, jo crec que podria agafar-se idees d'aquí, perquè a part això desemboca en un esdeveniment que va haver-hi fa un temps, que és House of Brainiac, que aquí encara no s'ha publicat de cap manera. Està molt bé, veiem a Superman, veiem a la família de Superman, altres herois que hi ha, lluitar contra la reina Brainiac, que podria ser una bona adaptació més moderna, així, en perspectiva de gènere del personatge, i considero que estaria molt bé, així que jo recomano que llegiu aquesta etapa. No us parlaré gaire del que podeu trobar aquí. Són, en quant a esperit, històries clàssiques de Superman, un bon Superman lluitant contra dolents, però tenim aquest factor de que tenim a Lex Luthor ajudant-lo a fer segons quines coses. Qui sap si podríem arribar a veure una cosa semblant en el futur.